sento feliç i estic molt content i sóc el més feliç del món. Ets una noia especial, tant com si plores o somrius, sempre amb tu tot és fenomenal. Tu ets molt tímida i solitària, encara que mai no ho admetràs a ningú. Et podria abraçar, sempre amb tu jo vull estar. Tu també ho vols, no ho pots dissimular. Em sento feliç i estic molt content i faré servir un conjur d'amor. Ets molt preciosa, maca i formosa, vull que m'entreguis el teu cor. Jo t'estimaré, ets el meu amor i sempre totes les cançons et cantaré. Hola, em dic Azuki. Sabeu què? En Yunosuke havia perdut la seva gosseta Yuri i jo la vaig trobar. Estava tan content que em va donar les gràcies 100 cops. Tinc l'esperança que per fi passi alguna cosa entre nosaltres. La primera cita. Hola, bon dia. Els deures? No. Jo tampoc. Azuki, saps què penso? Que em sembla que li agrades en Yunosuke. Per què? Per què ho dius, això? Doncs perquè està molt per tu i et fa molt de cas. Tu no ho has notat? Sí, però està molt per la Yoko, també. No has vist que es passen tot el dia xerrant i rient? És veritat, però estic segura que això és perquè seuen junts. Te'n recordes l'altre dia que va voler fer el camí de l'escola a casa amb tu? Jo crec que això vol dir alguna cosa. De debò que t'ho sembla? Sí, i tant. Sí que va voler fer el camí de l'escola a casa amb mi, però... Però només va ser aquella vegada. Estic segura que això no hi he de donar cap importància. Així doncs, per multiplicar fraccions, es multiplica el numerador pel numerador i el denominador pel denominador. Ho heu entès Però, tots? i si el que ha dit la Kaoru és veritat? Yunosuke, has de fer res diumenge? Doncs no. Oh, genial! Ja veuràs quin diumenge ens ho passarem tan bé! Tu i jo. Què farem? A l'hora del pati t'ho explicaré, d'acord? Què deu tramar, aquesta? De pressa, a jugar! Hem de guanyar! Els hem de pallissar! Comença a passar, que ara venim. Yunosuke, mira! D'on les has tret? Me les ha donat el meu tiet. Podem pujar de franc a totes les atraccions que vulguem. Fantàstic, tu! Mira, la Yoko està quedant per sortir amb en Yunosuke. És tan poc dissimulada, tot sigui per presumir. Així era d'això que parlaven. Aquestes entrades caduquen d'aquí 4 dies i havia pensat que hi podríem anar diumenge, Digues que no! Digues que no! Molt bé. Genial! Però aquí tens 6 entrades. Has dit a algú més de venir amb nosaltres? No, només a tu. Doncs busquem 4 persones més. Molt bé. Escolteu, algú vol venir al parc d'atraccions diumenge que ve? Què? Tinc entrades gratis. Yunosuke, però què? Jo vinc! És gratis, oi? Sí. Visca! Bé, però encara me'n queden 3. Cookie? Què? Voleu venir diumenge al parc d'atraccions, noies? Jo... doncs... No en volem saber res de nens, nosaltres. A veure si ho entens. No ens interessa perdre el temps. Cookie, què hi dius? Vols venir? Doncs... Ai... Per què ha hagut de dir això a la Gidama? Jo hi volia anar. Què faig ara? Azuki?
Escolta, podria ser molt divertit. No hi voleu anar? Què? Anem. Esclar, la Tomo està enamorada d'en Makoto. Quin parc d'atraccions és aquest? Kaoru, a mi també m'agradaria anar-hi. Per què no hi anem totes tres? Així la Tomo no estarà sola. Sí, és una bona idea. Fa segles que no vaig a un parc d'atraccions. Yunosuke, Sí? podem venir també? I tant! Doncs així ja som 6. Mireu, us dono les entrades i ens trobarem a la porta del parc. Diumenge a les 9. Ei, Cookie, sigues puntual, eh? Noies, de veritat, no me'n sé a venir que hi aneu. Et volia donar les gràcies pel que has fet per mi. Au, vinga, no es mereixen, Tomo, de debò. No ho he fet per tu, Tomo. Perdona. Ei, Cookie! Ostres, has vist quina patinada tan increïble que he fet? Doncs sí, i de poc no em fas mal. Ei, noies, diumenge tenim un partit aquí al camp de l'escola. Heu de venir a veure'm jugar, eh? No hi falteu, eh? Us hi espero. Què? No podem, Ken. Ja hem quedat per anar al parc d'atraccions diumenge. Ho sento molt. Ah, sí? És que n'hem parlat al pati havent dinat mentre tu jugaves a beisbol. Digue-li a en Daizu, li encanta el beisbol i segur que ell no ha d'anar enlloc. Em sap greu, Ken. Au, anem, Ken, vinga, que fem tard a la classe de música. Ai, deixa'm estar! Tu també vas al parc d'atraccions diumenge? Jo també hi vull anar al parc d'atraccions, quina ràbia! Però tinc partit de beisbol i no me'l puc saltar. No hi ha dret, no hi ha dret! M'hauries de posar això? Potser aquest és massa llampant per anar al parc d'atraccions. No, no em puc posar això. He d'estar perfecte per en Yunosuke diumenge. Cookie, què hi dius? Vols venir? He quedat amb en Yunosuke. Hi haurà més nens. Però jo he quedat amb ell. Et penses posar això per anar a un partit de beisbol? T'he dit 1000 cops que truquis abans d'entrar a la meva habitació. No cal que et mudis per anar a veure un partit de beisbol. No penso anar a cap partit de beisbol i deixa'm en pau. En Ken m'ha dit que potser podré jugar a l'equip i tot. Imagina-t'ho. Azuki, em faràs una foto amb la meva càmera quan faci un quadrangular? T'he dit que no hi aniré i no necessito per res la teva càmera. Ho entens, Daizu? Esclar, ja ho tinc. Mare, Què vols? Què són tantes presses? em pots deixar la teva càmera? Ja t'he dit que podies fer servir la meva. I jo et dic que no la vull, Daizu. Ja sóc aquí! Vaja, hi ha entrepans per sopar avui? L'Azuki va a un parc d'atraccions amb els seus amics de l'escola diumenge. I diu que vol dur entrepans per tots i que... I avui ha fet pràctiques, eh? I em sembla que n'ha fet massa. Bé, què hi farem? No et queixis, pare. Pensa que jo també n'he de menjar. Entesos. Ninots de la bona sort. Feu que no plogui diumenge. Que faci un dia fantàstic i amb molt de sol. I que pugui estar sola amb en Yunosuke, sisplau.
vaig fer entrepans, però no ens els vam poder menjar tots. El meu pare se n'ha emportat per dinar avui també. I et van sortir bons, Azuki? Perquè la mare em va ajudar a fer-los. Vols que tot vagi bé, oi? Què passa? La Yoko un altre cop. Ara vol anar a nedar diumenge. Què? Diumenge? Apa, aniràs a la piscina del club de camp? Sí, el meu pare és membre del club. Es veu que sempre hi va tot de gent famosa, oi que sí? Potser veuràs algun cantant o actor famós. És tan poc dissimulada. Per què sempre s'ha de fer veure tant, aquesta? Però que no volia anar al parc d'atraccions diumenge. No va ser la Yoko la que va portar les entrades. Sí, és veritat. Sí, però hi anàveu vosaltres, i com que no hi vol anar amb cap altra nena, es veu que ha canviat de plans per diumenge. Makoto! Puc venir jo, també? Oh, i tant que sí, Makoto. Tomo. Ostres, els nens canvien de parer tan fàcilment. Hola, Yunosuke. Hola. Ui, ara, segur que la Yoko també li dirà d'anar a la piscina diumenge. Ja ho veureu. I un altre nen canviarà de parer d'un dia per l'altre. Ei, Yunosuke! Què vols? T'apuntaries a venir a la piscina amb nosaltres, Ens ho passarem molt bé. Sí, serà molt divertit. I em passaré tota l'estona a l'aigua. Jo també. D'acord. Azuki. Ho sabia. En Yunosuke és com tots els nens. Ja dic jo que no val la pena perdre el temps amb els nens. No em pot estar passant això. Yunosuke! Anima't, va, Azuki. No passa res, Kaoru. No me'n sé venir d'això d'en Yunosuke. Si va ser ell qui ens va convidar al parc d'atraccions. No ho sé. Potser no vol que jo hi vagi. Vés a saber. Què deurà fer la Tomo? Sí, estava molt trista, oi que sí? Li feia tanta il·lusió anar al parc d'atraccions. Pobre Tomo, demà al matí li trucaré. Em sembla que al final no serem gaires. Però potser encara ens ho passarem més bé així, sense haver d'aguantar. Ei, Yunosuke! D'això de la piscina encara no t'he dit el dia, ni el lloc, ni l'hora, oi que no? No, encara no. Hola, Cookie! Però... Entesos. No, no et preocupis. Estic bé. Sí, de debò. Adéu. Al final només serem dues. La Kaoru i jo. Quina pena. Amb la il·lusió que em feia convidar en Yunosuke a menjar els meus entrepans. Faré un quadrangular, mare! Ja! Bona sort, fill. Carai! Què passa, Azuki? La teva càmera no hi és. No te la devies posar a la motxilla, ahir? La deu haver agafat en Daizu. Ai, nena, potser si fas una correguda encara l'atraparàs. Tant se val. Si no ve en Yunosuke, m'és igual. Qui dius que no ve? Adéu, mare. Ken! Molt bé, Daizu. Què, has dut la càmera? Sí, i faràs un quadrangular, oi que sí, Ken?
i tant. Sobretot perquè es vegi bé a la foto, Daiso? Què? Estàs malalta? Sí, em sap greu. Em penso que tinc febre. No em trobo bé. T'hauries de ficar al llit, pobre Kaoru. Ja em passarà. Em sap molt de greu, Azuki, però no puc venir amb tu avui. No et preocupis. Abans de sortir de casa he parlat amb la Tomo i tampoc bé. No sé si em quedaré a casa jo també. Sobretot cuida't, Espera'm, no corris tant. A veure si m'agafes. Ai, tant se val que me'n vagi a casa. Com que igualment en Yunosuke tampoc no vindrà. Ens trobarem a la porta del parc diumenge a les 9. Sigues puntual, Què? Yunosuke! Ei! Fas tard, Cookie. Què hi fas aquí? Em pensava que anaves a la piscina avui. No, avui no. Per què? Perquè avui havíem quedat tots que aniríem al parc d'atraccions, no? Jo no sabia que la Yoko volia anar a la piscina justament avui. T'apuntaries a venir a la piscina amb nosaltres, Ens ho passarem molt bé. Que bé que hagis vingut. Tu no canvies de parer com els altres nens. On són els altres? Tots fan tard. La Tomo i la Kaoru no poden venir. En Makoto se n'ha anat a la piscina amb la Yoko, o sigui que... només. O sigui que només quedem nosaltres, oi, Cookie? Molt bé, doncs som-hi. Tots dos sols. Vens o què? Sí, ja vinc. I llavors la Yuri... Això podria ser... No sabia on era i... Això podria ser una cita? Una cita! Com parla i parla, i anem de conjunt. Semblem bessons. Quina vergonya. Cookie? Cookie? Que escoltaves el que et deia? Ai, mare, no sé què dir. He de trobar alguna cosa per dir. Escolta, hem de pujar aquí dalt, Què et sembla, Cookie? Aquí? Doncs... oh, no. No t'agrada? Doncs... M'encanten! Sí, m'encanten les muntanyes russes! Va, doncs, posem-nos a la cua. D'acord. No havia estat mai tan a prop seu. No sabia que et feien por les muntanyes russes. No té gràcia. Ei, pugem a aquella, va. Però no deurà ser com l'última, oi? No sabia que en Yunosuke li fessin por les muntanyes russes. Ei, vols pujar a aquella? D'acord. Avui ha sigut el dia més feliç de la meva vida. Només érem jo, en Yunosuke i el parc d'atraccions. Aquesta no feia tanta por, Cookie. No. Oh, ostres, m'he tornat a enganxar. Deixa'm portar-te-la. Oh, és tan amable. Gràcies. Caram, sí que pesa. Què hi portes? Ah, esclar. He fet entrepans per tots. Què? Oh, perfecte! Començava a tenir gana després de tantes emocions. Oh, té molt bona pinta. Trobes que sí? És fantàstic, de debò. Gràcies. Ah! M'ha picat l'ullet.
Mengem, va. Ah, s'està menjant els meus entrepans. Els has fet tu sola? Tu sola, tots els entrepans? Sí, com ho has endevinat? No són bons. Però mira què he trobat. No et preocupis, és bo igualment. Ho sento. Vols dir que... No hi ha cap problema, són molt bons. No vull que s'acabi mai aquest dia. Em penso que estic enamorada. Oh, Yunosuke. Gairebé ja és hora de tornar a casa. M'ho he passat tan bé. Has de tornar a fer entrepans d'aquests un altre dia. Són boníssims. Sí, d'acord. Quina ràbia. Tant de bo que hagués portat la càmera. Ostres, és que tinc una mala sort. Què et passa? Estàs cansada, Cookie? Va tot bé? Sí, molt bé. És que pensava que m'hauria agradat tenir una foto d'avui. És això. Mira, fem-nos una foto aquí. Què? Vinga! I podem entrar tots dos. Així sortirem tots dos a la foto. Som-hi. Però... Vinga, seu aquí i cabem tots dos. Al seu costat. Ai. Acosta't més, Cookie, o no hi sortiràs. Més? Mira el llumet vermell que fa pampallugues. Ostres! Preparada? Ostres! Em penso que sóc al cel. I aquesta va ser la primera sortida amb en Yunosuke, la meva primera cita. Veieu que contenta que estic? No oblidaré mai el dia d'avui. I pel que fa a la càmera que en Daiso us va endur al partit de beisbol, després van veure que no tenia rodet. Pobre Ken.ただ寂しくてただ恋しくて僕ら抱き合ったわけじゃないふとよぎる悪い予感ほどくように君は笑ったぼんやり夜明けを待ってると涙が出そうになってくよ朝もやけむる改札口は今日も人が溢れてる君に出会えてよかったなといつも自慢に思ってくよ振り返らずに君とこれからはずっと歩いてゆくゆうのすけくんと初めてのデート。二人っきりで撮った記念写真。でもゆうのすけくんは全然気にしてないみたい。ようこちゃんといつものように楽しそうにしてる。やっぱり地玉の言う通り、男なんてみんな嘘つきで最低な動物なの？次回、あずきちゃん。ジェラシー、振り向いてゆうのすけくん。違うよね、ゆうのすけくん。